Elenia descubre el futuro más allá del horizonte. Yasmín, hacer reír te hace feliz. Todas mujeres con esencia común. Ru, moda reciclada para gente con principios. Consigue tu bolso Ru en boutiques autorizadas y en la tienda oficial online. Joan Hernández és un jove pagès de Gavà que ha volgut continuar, per tercera generació, amb l'ofici de la pagesia. Ell ens parla de sostenibilitat, de fertilitzants naturals, d'alternatives als pesticides químics i d'estima a la terra. De seguida vam detectar que parlava d'un altre tipus d'agricultura, l'agricultura del segle XXI. Potser més propera a la d'inicis del segle XX, però amb la tecnologia del futur. Mon pare era murcià. Múrcia. Per mi la terra significa una manera de viure, una manera de veure la vida molt diferent, en què la natura te l'estimes molt i és una altra forma de viure que actualment això està variant bastant, no? I mires també de cara a que tot també ho tens que compaginar. No pots ser tan esclau de la terra com els nostres avantpassats. Vaig prendre la decisió, jo treballava, sobre els 17 anys, treballava d'administratiu en una oficina i veia que estar tancat no em produïa plaer. I sempre també havia anat amb el camp, amb meus pares, i sempre també m'havia tirat una miqueta al camp. I vaig prendre la decisió quan el meu pare es va jubilar i vam tindre la decisió de si era mon germà o era jo, i llavors vaig tirar jo la decisió la vaig tindre jo de tirar del carro. Lògicament, el que vol un pare és que algun dels seus fills segueixin el seu ofici i les seves tradicions, no? I no m'arrepenteixo en absolut, és una vida totalment molt diferent, ningú pràcticament t'agobia, no? Vas al teu ritme, és una manera més tranquil·la dintre de l'estrès que també produeix el tindre que del que tens que produir tens que sostindre't, no? De tirar una família cap endavant i també crear mal de cas, però dintre d'una llibertat que et dona que no t'agòbia tot l'entorn tant. La veritat és que és difícil ser rentable avui en dia més que mai, i per això estem mirant d'anys enrere, quan cadascú anava al mercat i s'ho venia. Ara jo veig que estem mirant també la proximitat amb la persona, no? El tu a tu, el d'explicar-li el que t'estàs menjant, d'on ve i de quan està collit, i explicar-li una miqueta per què aquest valor afegit. És un camí que tindrem que tornar a plantejar-nos molts per poder donar un plus al nostre producte. Fer un cultiu ecològic és molt complicat. S'està fent, però és molt complicat per totes les malalties i tot el clima que tenim avui en dia i la proximitat amb les ciutats. És molt complicat, la veritat, i difícil de fer-ho. Però hi ha gent que ho està mirant de fer i sempre és molt complicat per la vistositat que té aquest gènere, que no té la mateixa vistositat que té un altre gènere que potser si l'han posat fertilitzants i és diferent. Llavors el client ha de tindre molt clar que aquest tipus de producte mai serà pràcticament bonic. La rotació dels cultius és elemental.
perquè la terra arriba un moment que té uns minerals i quan potser sembres una família de curcubitàcies, que són carbassons, cogombres, etc., arriba un moment que la terra es desgasta d'aquella planta, i llavors tens que sembrar una altra família de plantes que agafen un altre tipus de nutrients que té la terra, i es nota la rotació de cultius, es nota molt després la qualitat del producte. El producte arriba a ser tan car perquè hi ha una cadena d'intermediaris, lògicament, que es volen guanyar la vida i es guanyen més que el pagès, que és el que té a tot el tipus de gasto d'adob, de químic, de treballador. L'altre només té que posar el seu marge de benefici. I sobre aquest marge després ve aquí a Barcelona amb un altre marge. I aquest de Barcelona que ven aquí a Mercabarna també vol tindre el seu marge. Per això arriba a la tenda amb un preu molt elevat de lo que es al principi. Es como que siempre mi abuelo me decía, digo, compraràs i venderàs, però mai produiràs. Ja t'ho estic dient tot. El productor és el que porta tot el cos a l'esquena i és el que menys rentabilitat li porta. Degut a que tot evolucionava molt ràpid, van decidir que ja portant-lo a Mercabarna o altres punts de distribució ja n'hi havia suficient. Què ha passat arrel de la crisi? Que els marges han baixat moltíssim de preus, hi ha molta competitivitat, i o fas coses ràpides i noves o et veus abocar a desaparèixer. Jo crec que ara, avui en dia, estem en aquest camí i ja s'estan fent moltes coses dintre de l'àmbit de la pagesia, de mirar de vendre el producte al tu a tu, a la persona, explicar-li d'on ve, què t'estàs menjant. I mai a la vida serà una mongeta que ve del Marroc, una mongeta que ve de fora, vés a saber quants dies porta. Llavors, clar, diferència de preu? Lògicament, estàs menjant una cosa d'aquí, és que no té preu. No té preu la salut que estàs menjant, la frescor que estàs menjant, el sabor que t'estàs menjant, és totalment molt diferent. Què és millor? Tindre alguna cosa a la nevera que t'aguanti 10 dies? O tindre alguna cosa que al cap dels 3 dies ho tens que tirar? Perquè ve de càmera que fa un mes i s'està podrint. Amb el meu avi fèiem milers i milers de quilos d'espàrrec d'aquí. Allò era una època en què l'espàrrec es venia molt bé, era molt considerat. Arrel d'allò van vindre malalties, el preu també va baixar, ja no donava tanta rentabilitat i avui en dia queden 4 pagesos que fem l'espàrrec més que res per demostrar el que es feia, el que es produïa i es produeix aquí a la nostra terra. Ho fem ja no per rentabilitat, perquè no és gens rentable, sinó per la tradició dels nostres avantpassats. És una tradició, i les tradicions, vulguis que no, mai s'han de perdre. Un desig personal seria veure que la gent valora cada vegada més els productes que estem oferint aquí a la terra, en tota la comarca i tota Catalunya, i que estiguessin contents del que es produeix a Catalunya.